Temps de neu. Bona neu. Bona neu. En temps de neu. Neu, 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 neu. Temps de neu. El Pirineu ja ha començat a rebre reserves de clients per al mes d'abril. Hola, bona neu. Hola, bona neu. Bona neu, bona neu. Bona neu. Bona neu vos. Bueno, doncs vull neu de més enllà. Quanta? Posaríem, som 5, una festeta... Sí, 4. En tenim fins a Setmana Santa, de neu. I és bona? No ho sap vostè. Però pega subidona o no? És de la millor neu. Et pega subidona o no? La més bona. Et pega subidona o no? Visca la neu! Visca la neu! Et pega subidona o no? Vol. Et pega subidona o no? Sí, però quant en vol, home? On aneu? Boitaül, bon dia. Hola. Hola. Bona neu. Hola. Bona neu. Què? Que no l'entenc, disculpi'm. Perdoni, bon dia. Ai, molt bon dia, Bon diu dia. vostè. Hola, volia fer una reserva de cara a Setmana Santa. He sentit que encara hi haurà neu. Pues, un segonet, a veure si li puc passar, perquè la tinguin i si no li prendré nota, d'acord? Merci. Gràcies. Disculpi, miri, estan comunicant-me ara al departament. Vol vostè que li prenguen nota, a veure si poguessin al llarg del dia trucar-li, o prefereix trucar-nos d'aquí una estona, com vostè prefereixi? Sí, només volia saber com estan de neu. He sentit que estan... Ara, vamos... Es la fiesta. Mejor. Vamos hasta arriba. Arriva quello che deve Com estan de neu? arrivare. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. Com estan de neu? Arriva quello che deve arrivare. Non ti Com estan de preoccupare, neu? non ti preoccupare. Arriva quello che deve arrivare. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. Com estan de neu? Arriva quello che deve arrivare. Non ti preoccupare. Sí, està arriba? Sí, la veritat és que sí, avui tenim tot obert també, Sí. Aquest any... En plan after. Estem esplèndids. Però com ho teniu això? Però en plan after, està obert tota la nit. No, però la veritat és que aquest any sí que ja feia uns anys que no... L'any passat també va nevar, però feia molt de vent i no va ser gaire bo. I aquest any sí, de moment la veritat és que la cosa pinta molt bé. I perdona, però les reserves com ho teniu? Teniu moltes reserves? És que jo li hauria de passar als meus companys perquè s'ho mirin. No crec que tingui cap problema per Setmana Santa, però s'ho hauran de mirar. No m'ho pots passar tu, això? És que estan comunicant-me. Ah, vale. Molt bé. Com vostè vulgui. Vol intentar una estoneta? Sí, i tant, sí, estic despert, vull dir que... Vinga, doncs quan vostè pugui, d'acord? Merci. Gràcies i molt bon dia, gràcies. I ara sí, passem ràpidament a fer un cop d'ull a la previsió del temps per als propers dies. Neu! A cagar, com carinyo, com sempre.